És una cançó, és un Scottish, és una cançó irlandesa que l'hem adaptat. La Teresa ha fet la lletra, que veureu que és una lletra una mica en crítica o amb afany de recaptar els cantaires, perquè fa molts anys que som els mateixos i ens anem envellint i llavors, bueno, hi ha com un salt generacional entre els més petitets i llavors venen els grans i entremig som 4 carallots que estem aquí, però que ens agradaria captar una mica més de gent. Aquesta cançó és perquè aquesta gent s'animi. Ara?